Molt bones a tots, aquí Rourel Català i estic aquí en un vídeo en una MOAB amb la MP7 amb la mira hologràfica. Us porto aquesta per dir sobretot perquè una MOAB amb la mira hologràfica no es fa cada dia, el resultat és bastant voluminós i me va agradar i bueno, espero que us agradi el vídeo i ara anem a comentar un par de coses. Primera cosa que ja m'estic cansant dels youtubers grans és que, per exemple, no sé, mires un vídeo de les tags de Willy Rex i no sé, és com si es creguessin Déu. Quan ells juguen una partida, ells poden matar 50, però si el maten un cop, l'altre ja l'ha matat de potre. No sé si us fixeu en els comentaris que, jo què sé, en un rodat to gol, va a les tags i a la que el maten diu «Qué suerte has tenido» o «Ha sido de potre». I no sé, jo trobo que es pensen que només ells poden fer baixes. O sigui, si veiessin aquest vídeo, els demanaria que el veiessin i que es baixessin els putos fums de merda que tenen. Perquè he vist... Bueno, jo no miro gaire Willy Rex i ho vaig descobrir per un altre canal, un canal que es diu Santoman94. Aquest tio va publicar un vídeo dient que ell era fan de Willy Rex, però que es va trobar amb el Willy Rex en un streaming de Willy Rex al Modern Warfare 2 i en Santoman aquest es va fer una nuke contra Willy Rex. Doncs què va fer Willy Rex? A la que hi va haver una nuke enemiga va parar el streaming, però abans de parar-lo va dir «Estos lo han hecho con boosting. Se han unido uno a cada equipo y se han hecho la nuke para fastidiarme. Son unos tramposos». I ho va dir així, o sigui, sense proves ni polles va dir «Són tramposos». I ho va dir 3 cops que eren tramposos. Fins i tot va dir el nom d'en Santoman, que això li afecta a ell. Doncs Santoman fa un vídeo al seu canal explicant i donant proves de que ell no havia fet boosting, que se va fer la nuke de puta mare. Doncs penja un vídeo al seu canal i té més dislikes que likes. Si ell ho estava explicant bé, o sigui, ell ho estava explicant de putíssima mare de que Willy Rex és un cabron perquè l'ha culpat d'alguna que ell no ha fet i té tota la raó. Doncs no, la gent o no té res al cap els youtubers o no sé què que van posant dislike només perquè critica Willy Rex. O sigui, no sé si és que estan enamorats de Willy Rex, si és que jo què sé, no sé, que s'hi casin amb ell. Però és que si penjo un vídeo, és que tu mires el vídeo com a Willy Rex comença tramposos, no sé què, i en realitat no ha fet res de trampes i te quedes. Però tu què et penses, que l'únic que es pot fer nuclears aquí ets tu o què? O sigui, què passa, que l'únic que es pot fer nuclear al Modern Warfare 2 és a Willy Rex, o l'Alex que és amic seu i també és molt bo i les tags i tal. No, hi ha molta gent que és molt més bona que ell, l'únic que no estan per YouTube, ningú els coneix per YouTube, però jo tinc amics que són uns cracs, vale, són viciats, però què té lo de viciar? Lo de viciar té que ets molt bo. O sigui, si vicies molt en un joc, aquest joc seràs un puto crac. O sigui, així és de clar. Jo, per exemple, he viciat bastant i no em considero dolent, o sigui, me faig bastantes moats. I bueno, a mi m'agrada com jugo i tal, o sigui, i això perquè he viciat, si jo he viciat i ja està. És el que té viciat, la gent et diu ets un viciat, doncs vale, doncs així seré més bo que tu. Perquè molta gent que et diu viciat ho fa perquè te té enveja o i va en sèrio, O sigui, te diuen viciat i a cap de 2 dies tenen un nivell més gran que tu i després jo no els dic viciat perquè tinguin un nivell més alt que jo. O sigui, ells m'ho deien, doncs, perquè per enveja que ells no arriben al meu nivell de moment. Després me superen i jo no els hi vaig dir enviciat, o sigui, si a els agrada més jugar aquell dia o no, és que no és el meu problema. O sigui, molt bé per tu. Però la gent és així de cabrona, no? No sé. Sempre volen ser els millors i tal. I l'ho dit, ja sé que fins i tot hi haurà dislikes per al comentari que he fet jo contra Willy Rex, o sigui, és que estic, en realitat, qui posi dislike però el comentari que he fet de Willy Rex és que no té res al puto cap. Que no té cervell el que posi dislike, ja us ho dic ara. Perquè jo crec que he parlat amb molta raó, que en Santoman en el seu vídeo parlava amb molta raó i tenia molts dislikes només per parlar malament de Willy Rex, però el tio portava proves de que s'havia fet una nuke de puta mare i el Willy Rex el va tractar de trampós, que feia boosting i de tot a davant de tothom dels fans de Willy Rex. I això va malament per al canal de Santoman, però tot i així com que és a Willy Rex, doncs li deixem passar tot. Willy Rex diu que ha fet boosting la seva puta mare, doncs tothom s'ho creu. No, a veure, justícia aquí, tio, o sigui,
Aquí, com que Willy Rex té superfans, imagina que a Willy Rex, com que té fans, jo me faig una moab quan ell està aquí en directe i diu, hòstia, aquest en Rourop català és un fill de puta, que ha fet boosting i és un trampós i ojalà desapareixin els tramposos aquests del Motor Warfare 3. Però què passa, que només te la pots fer tu aquí la moab o què? Es pensa aquí que és el puto rei del mambo, perquè clar, la gent en comentaris li diu és que tu ets el déu del Call of Duty. No te me vas, tio, xupa'm l'anus. És que, en sèrio, la gent, o aquesta gent és que és molt dolenta o no ho entenc. Però bueno, ja canviem de tema perquè aquest ja és que hi arriba un moment que te cabreges tot sol. Ja sé que direu, doncs no li donis importància, no, Willy Rex? No, jo li dono importància a lo negatiu. O sigui, de vegades fa vídeos bons, això és un moment, Aquí, haveu vist aquest mini truco? O sigui, jo vaig a recarregar, veig que arriba, i quan veig que arriba, pitxo el piu d'esprintar perquè ha deixat de carregar i jo tindré temps de matar-lo. És una cosa que fa poc que me surt ja sola, perquè sempre me pillaven recarregant i em mataven, i aquí vaig dir, no, jo me vull fer la Moab, vaig esprintar ràpid i vaig tindre temps de matar-lo, un puntasso, això en sèrio que va molt bé, igual que el truco del no vist, són dues coses que van superbé per enganyar, o l'altre per reaccionar més ràpid, i bueno, retornem al tema. L'ho dit, ja sé que direu, doncs no li donis importància a no Willy Rex si és un cabron, no, jo li dono importància si és un cabron, perquè si jo mato algú, dic jo que m'hi donen importància, doncs l'ho dit, a Willy Rex de vegades penja vídeos que m'agraden, no te diré que no, perquè hi ha vídeos que dius, uah, és una passada, però també hi ha vídeos que no se'ls curra tant i mira, perquè és qui és, doncs ja té el que té. Que això també és normal, clar. Si la gent coneix, encara que pengis merda, doncs te comentarà els vídeos. I a veure, un altre tema del que volia parlar, ja estic al Prestigio Vell, i a partir d'ara us penjaré Moab amb totes les armes que tingui d'or. O sigui, estic al Prestigio Vell, no tinc cap arma d'or de moment perquè acabo de passar fa 2 dies i tinc la ACR al 29, la MP7, la PP90, també em faré la Dragunov d'or i us intentaré penjar una Moab amb cadascuna d'aquestes armes d'or, o sigui, sí. Però abans us penjaré Moab amb la PKP Pechenet, em sembla que es diu, aquesta metralladora ligera en baja confirmada que me la vaig fer, i una altra amb la Dragunov. Bueno, no és amb la Dragunov, vaig començar amb la Dragunov, me faig unes baixes amb la Dragunov, pillo una CR, me faig unes quantes baixes amb la CR, pillo una FAT amb mira hologràfica, amb mira ARCO, doncs me faig unes baixes amb aquesta, pillo una altra, després pillo la P90 i me faig unes baixes amb aquesta, me torno a pillar una CR i definitivament ja cau la Moab amb el salto. I doncs això, us penjaré aquestes Moabs i després, l'ho dit, us penjaré Moabs amb totes les armes d'or que me vagi fent. Suposo que tampoc serà gaire difícil, ja que la que me faci una arma d'or m'intentaré fer la Moab amb aquella, després quan ja me la faci m'aniré a fer una altra arma d'or que ja en tinc bastantes al 15-20 i dic jo que no costarà tant de pujar i doncs això, vale? I un altre tema, jo tinc l'interrogant, la pregunta de per què collons, per exemple, l'Àngel i Sara o Willy Rex o jo què sé, ja sé que es farà pesat, però és que només ho he vist en aquests tios. En qualsevol vídeo, si us hi fixeu, per exemple, amb l'Àngel i Sara, jo he vist molt que el tio, quan mata un tio, o sigui, li donen 200 punts. 200 punts per matar-ne un. A mi em donen 50 punts per matar-ne un. Aquí què passa, tio? I a Willy Rex igual, també li donen 200 per cada baixa. O sigui 200 punts seria punts per 4. I punts per 4 perquè en tenen ells. Què passa? És que no ho sé, no sé. O sigui, què passa aquí que jo sempre em mato un i me donen 50, veig aquest cap de setmana que és punts dobles, ja ho sabeu, i això, però no, jo veig tots els vídeos aquests que 200 punts per baixa, no te fot. Si jo partint de 200 punts per baixa, ha d'haver-hi punts dobles i m'he de fer una Moab. I després tinc punts per 4. O sigui, que ja costa fer-te una Moab just quan hi ha els punts dobles i tal, perquè et sumi això, que tu has de currar perquè t'assumi tant. Doncs no sé si aquí la penya fa el truco, no sé què fan, però sempre ho veig. I bueno, canviem ja de puto tema perquè, a veure, aquí veieu la partida, el resultat final és un 44-2, com ja heu vist, ja m'han matat 2 cops, per tant no em mataran més, la partida s'acabarà en res, en 1 minut,
I com veieu aquí en review tot el rato a la dreta, encara que jo els hagi vist, aquells tios segurament estaran apuntant, jo els hi vaig a fer la volta, perquè quan ja tens especialista i te fas la MOAB, més o menys, no sé si el teu cervell, no sé per què, està més clar i diu no has d'anar per aquí perquè no et matin i els mataràs, però és que abans de fer-te la MOAB, o sigui, vas més en cuidado, te penses més les coses i el pensava malament. O sigui, si penses gaire les coses, malament rai. I els meus amics, quan van veure la repetició, van dir uau, te l'has fet campejant, un moment aquí, la MOAB d'en Goten, un amic meu, també es fa la MOAB, sí, vaya crack. I amics meus em van dir, segur que se l'ha fet campejant, no?, amb aquesta mirilla de merda. Doncs no, jo crec que no me l'he fet campejant, no sé, comenteu sobre tot el que voleu opinar del vídeo. Jo crec que ha estat una MOAB bastant guai, no? No sé, em he mogut per tot el mapa, tio, no sé què es podria demanar més amb aquesta puta mirilla que va com el cul. Per cert, aquesta mirilla, amb aquestes mirilles s'apunta més ràpid als subfusils, un apunt que us volia deixar. Amb aquesta mirilla i l'ACOT s'apunta molt més ràpid, proveu-ho sobretot, perquè va superbé. Bueno, aquí us deixo amb la càmera de mort, amb aquesta arma, amb aquesta mirilla bastant xunga, i un m'agrada i preferits ajuda i fins una altra.